A la dreta podeu veure uns exquisits talls de bacó, cuinant-se lentament. A l'esquerra es poden observar dues llesques de pa, torrant-se a la torradora. Llavors, em creuries si et digués que la reacció que es produeix és essencialment la mateixa? Que a nivell atòmic cada un dels aliments té molècules molt semblants? Doncs ara t'explicaré la química de la cuina. Comencem definint alguns conceptes. Quasi tots els aliments troben la seva composició aminoàcids, que són molècules formades per carboni, nitrogen, hidrogen i oxigen. La seva funció principal és formar les proteïnes, que tenen infinites funcions dins el cos humà. Els aminoàcids es divideixen entre la part amino, que rep hidrògens, i la part àcid, que en cedeix. D'altra banda, hi ha un altre compost vital en el món culinari, els sucres reductors. Aquests troben en la seva estructura un grup carbonil lliure, que principalment permet que es pugui unir a altres molècules i els hi pren hidrògens, reduint-les. I us preguntareu, per què tot això? Doncs és per respondre a les afirmacions anteriors, ja que són els compostos vitals per a una de les reaccions més importants de la cuina, la reacció de Maillard. Aquesta reacció és la responsable del canvi de color, textura, olor i gust del pa quan es torra, alhora que amb altres aliments, com la cansalada o el caramel. Perquè es produeixi, només necessitem tres coses, un aminoàcid, un sucre reductor i calor. En primer lloc, gràcies a l'escalfor, l'aminoàcid i el sucre s'uneixen, alliberant aigua en el procés, i passa per l'anomenada reorganització d'Amadori. Després, per culpa de les altes temperatures, els àtoms de la molècula resultant comencen a vibrar descontroladament, fins que es trenquen els enllaços que la uneixen i queda partida en diversos trossos, que són els elements nous que veiem en les torrades, com els saboritzants o colorants, que donen el color marronós característic dels aliments que han patit la reacció. Ara que ja hem solucionat una qüestió, em plantejaré una altra. Per què els ous ferrats passen a ser blancs quan els fregim? La resposta és molt més simple del que sembla. Com abans, també tenen un paper molt important els aminoàcids, i en aquest cas, les proteïnes, ja que la clara de l'ou està principalment constituïda d'elles. En aquest cas, quan escalfem l'ou, els àtoms que formen cada proteïna comencen, altre cop, a moure's violentament, amb tanta força que trenquen els enllaços que les mantenen juntes i queden amuntegades i desordenades, el que fa que deixi de tenir l'aspecte transparent i passi a ser completament opac. I bé, aquest és el final del vídeo. Moltes gràcies per la vostra atenció.